Jo crec que és un molt bon dia per a començar aquest intent de primer aplec de l'Horta Nord, en el que s'anem a trobar gent de més de 20 col·lectius que ens hem convidat, que ens hem conjugat. Jo crec que no és casualitat que això passi 15 anys després, com hem celebrat fa poc, de la mort de Guillem Agulló, de l'assassinat de Guillem Agulló i de la mort de Vicent Andrés Estellés, dos de les influències telúriques que animaren la creació d'aquest espai que ara ens acull i que es perllonguen i es perllongaran segurament durant tota la vida des que som així i moltes generacions que vindran darrere. Pensant un poc en situar en la història que avui hem encetat, me vaig trobar una cita de l'avi d'un company que és per ací, del sogre d'un altre, de Vicent Badia, que dia l'11 de juliol del 80. Per la nit vaig presidir com a coordinador la taula rodona convocada per l'Associació d'Amics de l'Horta contra el tercer cinturó de ronda, que tingué lloc a la llar parroquial de Bonrepòs i Mirambell, i en la qual prengueren part Miquel Xili Corell, Josep Lluc, Antoni Corell Vicent, Francesc de Paula Burguera, Jesús Ramírez, Joan Soriano i Joan Olmos. Molta d'aquesta gent, alguns dels que estem així, hem tingut el plaer i la sort de lluitar, de compartir mogudes en la comarca, i això és el passar-se la flama, encara que està convocat com a primera plec. Jo crec que tots som conscients que les tasques que portem entre mans no estem inventant la Mediterrània, la tenim aquí des de fa molts anys, i es tracta això d'anar acurant les anàlisis dels nostres pobles, dels nostres barris, de les necessitats que tenim i de crear complicitats i de projectar la resistència fins a la victòria. Benvinguts a tots i a totes, evidentment, el que ha dit ja queda més que clar. No hi ha res que afegir, l'únic que és a nivell d'organització, diguem que a primera instància podríem tindre una data que caldria pensar-la per juliol. El cert és que n'hi ha un grup de gent, de molts col·lectius, de molta gent, que han fet un brou ahir d'unitat i una situació que és el que desgraciadament manquem molt, però que hi hauria que d'alguna manera mimar o tindre cura d'ella, que és el fer una unitat on tothom pugui créixer, on tothom pugui donar-se compte que té un lloc. I a banda d'això, en el que és el grup de col·lectius, ja planejarem un poquet la situació, donarem la informació adequada, que no fa falta ara mateix són paraules, sinó que parlem els que tenim que parlar, que nosaltres participem, que disfrutem d'aquesta situació i que tinguem ben clar una cosa que a mi sí que me sembla important. I això ja faig la meva primera intervenció. Hi ha col·lectius que ja tenen una actitud, una situació, una història que arronsen ja de temps treballant. Hi ha generacions noves, algunes de les quals les veus en procés, les veus sempre en les manifes, les veus ahir, però van una mica a la seva veïna. I moltes vegades tens aquesta situació de l'individu que es troba sols, que fins i tot podria dir en el de Guillem Agulló, la cançó No tingues por, no estàs sol. Aquesta és una manera de veure que no estàs sol, aquesta és una manera de veure que paga la pena treballar de forma individual, col·lectiva, de la manera en què sigui. No estem sols i qualsevol gra de sorra fa paret. Vaig a mullar-vos amb moltíssim plaer uns versos de Estellés en els que parla de la nostra comarca. Vora el barranc del Carraixet hi ha una esperança irrefrenable. Un perfil sinistre de forca inútilment ens amenaça. És més la fam de llibertat que un poble experimenta la sang heroica d'uns morts, vora el barranc del Carraixet. Vora el barranc del Carraixet vinclarem les nostres banderes en un silenci reverent davant les tongades de morts, davant tongades successives d'assassinats, de morts inermes. Afirmarem plor i paraula vora el barranc del Carraixet. Vora el barranc del Carraixet lliurarem les nostres promeses, vinclarem els genolls a terra i prendrem amb les mans la terra. Més vermella, més rica i plena, pujarà la nostra bandera, pujarà la brisa més alta vora el barranc del Carraixet. Vora el barranc del Carraixet torna el camí de la lluita, alliberem la nostra terra de tota mena de traïdors. Pujarà el sol a les ciutats i mirarem tota la terra alliberada, intensa i nostra, vora el barranc del Carraixet. A treballar.